Molins Decideix va decidir tirar endavant aquesta consulta després de l'aprovació d'una moció presentada al ple municipal del setembre. El passat dissabte es va presentar a la comissió i es va donar inici a la campanya que donarà impuls i divulgació a l'esdeveniment. El que incideixen és que l'important és fer valer l'opinió de la ciutadania. S'han publicat butlletins informatius donant detalls i informació sobre l'esdeveniment. Al Teatre de la Peni, l'últim consell abans del referèndum. La plaça de la Llibertat va ser el punt on es va dur a terme la marató de la consulta. Los hechos más relevantes de la agenda internacional. El día 28 de febrero, los municipios organizarán consultas sobre la independencia catalana respecto a Espanya. I les portes de Can Ametller s'han obert per permetre als veïns de Molins de Rei Centre exercir el seu dret de vot en aquesta segona onada de consultes per a la independència. A Molins de Rei, autèntic baròmetre de quina pot ser la resposta amb aquestes consultes al Baix Llobregat, no es vivia una experiència de transversalitat com la que ha portat fins avui aquí des dels anys 70, quan es va produir tot el moviment de l'Assemblea de Catalunya.